Personalment ho he passat molt malament, perquè m'he hagut d'adaptar a un rol professional nou, a una malaltia nova, a una gestió de serveis socials nou. I jo sempre explico que a mi em va passar un tsunami per sobre durant els tres primers mesos. Perquè lògicament hem d'afegir les pors personals, no? Jo també tinc fill, jo també tinc pares, jo també tinc parella, jo també tinc por. Jo havia de sortir perquè com a servei essencial he hagut de venir a treballar. Ells s'han quedat a casa, la meva família, els meus homes. Les primeres setmanes, bueno, són 15 dies, però després és que era un mes, llavors va ser un mes i mig. Vam començar a tenir tensions, lògicament. Jo tinc un fill que té 18 anys, que estava enfadat amb la vida, perquè no podia sortir, no? Jo estava teletreballant, les tardes enganxada a l'ordinador. No explico res nou, però ha sigut molt dur, molt dur. El que és el volum de salut mental, que ja era bastant precari, el que podien abarcar, no? S'ha disparat moltíssim amb el tema de la pandèmia i no s'han ficat molts, molts recursos. A nivell emocional he sigut un... Bueno, no sé com dir-ho, com un huracán. La veritat que no sé si encara estic bé, però ha sigut uns mesos de molta incertesa. Vaig estar en ERTE, després em van acomiadar, vaig canviar de feina, ara torno a estar sense feina. O sigui, a nivell laboral ha sigut un caos, però a nivell emocional també, doncs, perquè vaig perdre a una persona durant el confinament. A les dues setmanes de quarantena, tuve como un bajón increíble, o sea, no de ánimo solo, sino también de estrés, porque yo soy una persona que soy muy social, soy muy sociable y me encanta salir a la calle. Y estar dos semanas mi día en casa podía conmigo. No tenía cap persona a prop que entengués el que jo estava passant, no? que li hagués passat el mateix, que la coneixés, que la tingués present igual que jo. Per gent que, bueno, que està al carrer, per gent que, bueno, per moltes amigues que treballen a l'hospital, por que qualsevol persona que jo estimo que ho passi malament. La soledat a mi personalment m'ha afectat bastant en aquest sentit, no? en curar, en aquesta necessitat de fer cura conjunta, que no l'he tingut. Realment no tenia la possibilitat de teletreballar, havia de portar el meu fill dia sí, dia no, a l'hospital. El meu fill era de risc, o sigui que no s'han complit... O sigui, em va venir tot molt gran i vaig acabar agafant la baixa. Jo vaig començar molt forta. Al cap de tres mesos vaig començar a no dormir. I al cap de quatre estava molt trista. Tot em feia plorar. Vaig haver d'anar al metge i vaig iniciar un tractament. Quan parlo amb els meus companys, col·laboradors i demés, tothom estem molt desbordats des de setembre. O sigui, abans hi havia algo, però des de setembre l'ansietat ha augmentat moltíssim, des de novembre hi ha moltíssima desmotivació, ara estan entrant molts joves, i és, amb el sector pròpiament de dona, és, la demanda és molt més gran per part de les dones. I estan molt medicalitzades, el qual tampoc és gaire positiu. Perquè llavors és, el que fa és que s'acaben enganxant en la medicació com a forma de poder sostenir la situació, però no hi ha un treball darrere per poder realment sortir de la situació. Bueno, des de l'hospital on treballo jo, sí que hi ha una noia que s'encarrega de tot l'aspecte d'emocions i sempre ens l'han ofert. Luego, en general, me adapté y bien con el Skype, las llamadas, con mis amigas, a lo mejor subía a tomar el sol, leía un libro, ya más o menos me hice una rutina que ya pues estaba más tranquila y no tan agobiada, pero hubo ese momento que decía, no se va a acabar esto. Jo, per exemple, no vull un recolzament extern.
perquè em recolza més el meu company, que està visquent el mateix que jo, que ha vist el mateix que jo, que en una persona a la que li estic explicant, però no ho està vivint igual. Hi ha dies millors i dies pitjors. Hi ha dies que m'aixeco i estic molt optimista i penso, no passa res, tirem endavant, estem bé, qui ens envolta està bé, nosaltres estem bé, perfecte. Hi ha dies durs, perquè és tot el que portem. Hem de veure, tenim molt present, quines són les circumstàncies que tenim ara. Perquè amb el que tenim ara sí que podem fer, però sempre en petit. Si jo faig en petit, podré anar fent. O sigui, si faig la primera passa, faré segona, tercera, i quan me n'adoni, ja portaré un bon tros. Però he de partir per la primera. I moltes vegades ens angoixem perquè no veiem el final. No arribaré allà. No, però és que no estàs allà, estàs aquí. Doncs mira què pots fer ara, perquè sempre es pot fer alguna cosa. Ara estic molt millor. I ara ja aquest tractament l'estic començant a deixar. Però jo crec que ha sigut un tema d'estrès, claro, infinito, no acabava. M'hagués ajudat poder anar a fer un vol a la muntanya, poder anar a caminar per la platja, i no ho podíem fer. Jo la primera vegada que vaig posar els peus a l'aigua era juny i vaig plorar de l'emoció que vaig sentir de poder veure el mar una altra vegada. Aquestes petites coses de la vida, que importants que són.